La Declaració Universal dels Drets Humans és una conquesta històrica. Això va aparèixer el 10 de desembre de 1948. Diferents intel·lectuals de diferents tradicions religioses i espirituals es van posar d'acord en 30 articles que representen el que diríem el cos de la Declaració Universal dels Drets Humans. Perquè en el fons és identificar quins drets tot l'ésser humà, sigui home, sigui dona, sigui nen, sigui nena, sigui malalt, sigui sa, tot ésser humà, se li han de reconèixer. 10 anys més tard d'aquesta declaració neix Mans Unides amb la intenció de lluitar per aquests drets humans, especialment lluitar pel dret a l'alimentació amb la nostra campanya contra la fam, però sobretot amb el focus posat en les persones i en la defensa de la llibertat i de la dignitat. Quan diem que l'ésser humà és un subjecte de drets, vol dir que és un ésser dotat d'una dignitat inherent i que davant d'ell hem de tenir una actitud de màxim respecte. I d'aquí deriven tots. El dret al treball, el dret a l'educació, el dret a l'habitatge... El dret a la vida, el dret a l'alimentació, a la salut, el dret de les dones, de la igualtat... Per nosaltres és la suma de tots aquests drets el que determina la qualitat de vida de les persones i la seva dignitat. En los países como Perú, donde yo trabajo desde hace muchos años en la selva peruana, la pobreza ha ido en aumento en los últimos años. La educación, la salud, son servicios y son derechos que los pueblos indígenas no disfrutan actualmente. Por eso es muy importante el trabajo y el apoyo que brinda Manos Unidas para que las comunidades indígenas de la Amazonía peruana puedan defender y puedan vivir sus derechos con dignidad. Por on ha aparegut altres generacions de drets, no? Els drets dels pobles, per exemple, els drets de col·lectius particulars, els drets dels malalts, els drets dels presidiaris, els drets dels refugiats, que han permès anar clarificant més quins drets per a cada col·lectiu, però sempre partint d'aquesta idèntica dignitat. Em dic Miquel Cubeles, sóc germà-marista i fins l'any 2015 vivia i treballava a Barcelona, en el barri gòtic, en projectes socials. Ara sóc aquí, al Líban, i treballo doncs, amb els infants i joves refugiats. La guerra continua a Síria i, a més, al Líban estem vivint una crisi política, social i econòmica i, com molts altres països, també una crisi sanitària provocada per la Covid-19. Mans Unides, des de l'any 2016, ens ha donat suport i han estat més de 3.000 els infants i joves sirians, també iraquians i libanesos, els que s'han beneficiat dels nostres programes. Quan ha calgut i hem pogut, hem donat suport mitjançant l'ajuda humanitària d'emergència. Sovint, en el dia a dia del treball de Mans Unides, observem com aquests drets fonamentals es vulneren, sobretot en grups de minories ètniques, nacionals, per motius religiosos, per temes de gènere o inclús de situació socioeconòmica. I és justament amb aquests grups més desfavorits amb els que posem la nostra atenció i en aquests països més empobrits en els que treballem per defensar aquests drets i retornar a les persones la seva dignitat. El proyecto de Manos Unidas ha permitido a los pueblos de la Amazonía peruana que puedan tener un reconocimiento a su derecho a poder construir sus propias formas de vivir y poder autogobernarse de acuerdo a sus propias cosmovisiones, de acuerdo a sus propias identidades y de acuerdo a sus propias costumbres. A Mans Unides no volem restar indiferents a la violació dels drets humans. I és per això que ens impliquem en projectes de protecció d'aquests drets que permeten caminar cap a un món més just i solidari. Cada 10 de desembre, quan commemorem la declaració, tenim un sentiment agradós, perquè d'una banda hi ha uns drets reconeguts i que cada cop hi ha més països que s'hi sumen,
i els assumeixen de manera vinculant, però per altra banda observem, a través de la premsa, a través de la ràdio, a través de les xarxes, que els drets es vulneren sistemàticament. I el més irònic és que no es vulneren només en els països que no els van signar, sinó també en els països que els van signar. I per tant vol dir que tenim la impressió que la cultura dels drets humans no ha quallat significativament.